Àlex Martínez, compositor de bandes sonores i arranjador. Marc Maestro, pianista i compositor. Xavier Fort, guitarrista i professor de música. Ells són els tres responsables de la banda sonora de Relats Viscuts, la sèrie documental que Ràdio Televisió Cardedeu està preparant amb més de 70 entrevistes a persones del poble. La memòria oral de Cardedeu comptarà, doncs, amb música feta a la nostra vila i serà gràcies a la col·laboració desinteressada d'aquests tres músics que han cregut en el projecte. Que és un projecte, diguéssim, del poble, doncs, bueno, agafar els músics del poble i juntar-nos i col·laborar, bàsicament. M'han posat a gravar, jo m'he sentat al piano, he tocat un rato, el Marc ha tocat una estona també, el Xavi amb la guitarra ha fet coses, i una mica hem vist per on podien anar els tiros, diguéssim. I, bueno, ho hem acabat de planejar una miqueta. Hem trobat un tema principal, el del Marc, que és molt xulo, i això ens donarà molt, molt de joc. Els tres músics treballaran durant l'estiu en l'elaboració de la banda sonora, que comptarà amb un tema principal composat per Marc Maestro. Aquest tema principal és una idea que ja tenia jo, de fet la vaig composar abans de néixer el meu fill, aquest és un tema dedicat a ell, que hem cregut que era ideal per lligar tots els quatre documentals. És un tema pensat a piano, però es faran diferents versions, perquè una mica estigui allà la mateixa melodia, amb diferents versions del tema. Relats Viscuts s'estrenarà durant aquesta tardor i es podrà veure al cinema Esbarjo Verdi.